posat això. És que ara canten, eh? I ara qui cantarà, vosaltres us quedeu aquí també, eh? Aquí, sí. És la Joana Maria Banyeres. Sí. Però el Jaume m'ha dit, espera que jo t'haig d'explicar per què canta el que canta. Explica-ho tu. Perquè canta el que canta. Sí, la senyora Joana Maria Banyeres, acompanyada de la soprano Manuela Domínguez, que fa la part d'Inés, i amb el pianista Joan Eloi, canta La nuit calme serena. Bé, què és això? Doncs això és l'ària, i després amb la cabaleta, de l'acte primer de Le Trouver, o sigui, la versió francesa d'Il Trovatore de Verdi. Té la gràcia, doncs, que al final de la cabaleta hi ha música de més a més, amb les ascensions al do, tot és molt interessant. Jo vull dir que gràcies a la polímnia i a la gran gala, l'any 1975, quan ningú sabia que existés el trobador en francès, ara ho sap tothom, llavors no, se'm va ocórrer, vaig tenir la pensada, de fer el trobador, una selecció del trobador en francès. I també va cantar la senyora Joana Maria Banyeres. Llavors, doncs, jo estic molt content que es refaci aquest mateix fragment. Molt bé, doncs gràcies, Jaume. Ara ja ho sabeu. I a l'escenari, sisplau, la senyora Joana Maria Banyeres, que em dius? Que sí, que està bé? Ah, molt bé, molt bé. Joana Maria Banyeres, acompanyada de Manuela Domínguez en el personatge d'Inés i també del pianista que ens acompanya i que ara l'he perdut, Joan Eloi. L'havia perdut, però l'he recuperat, Joan Eloi. Sí, aquí, aquí, aquí. Però sense micròfon no, que no la sentim. Sí, ho sento molt de cantar amb la partitura. Però és que la partitura és completament diferent del trobador que vas cantar, el grec. Perquè cantar en italià és una cosa, cantar en francès és una altra. I naturalment sóc una mica gran, perquè fa 30 anys, jo crec, més o menys que hem fet això, no? I ja no tinc la mateixa memòria que jo tenia fa molts anys. Així que mirar-hi una mica de tant en tant perquè tinc por de convocar-me i d'oblidar-me la lletra. Gràcies. Gràcies. Deixem aquí. L'amor au cœur.
So great.